Bon dia, Catalunya. Des d'aquí, t'ho diem tot. Bueno, avui no farem la típica entradeta, perquè avui és especial Nadal i avui tenim dos convidats especials, no? Us podeu presentar, Sí, no, és no, us presento. Ian Pol i Jan Vila. Bona tarda, com estem? Bona tarda, o bon dia. Bon dia? Bueno, sí. Bona tarda. Sí. Jo diria bona tarda. Ha baixat el sol una mica, sí. Sí, no, però bon dia es pot dir per tot. Bona. Sí? És una observació. Bon Nadal es pot dir ara. Ara. No, però... I bon any. Sisplau. Bon dia es pot dir per tot. Correcte. Els francesos diuen bonjour a tot moment. Ja, bueno, perquè no són francesos. Són idiotes. També és veritat. No, però bon dia és com tot el dia. Genèric, no? Una mica genèric. Bon matí, només al matí. O Aitana. Però qui diu bon matí? L'Aitana. L'Aitana és bona. És bona. No la canya, o sigui, el futbolista. Sí. I bona tarda, doncs bona tarda, no? Perfecte. En fi, aquest capítol es diu Especial Nadal perquè vam fer una enquesta a Instagram, a una story, i va sortir com a guanyadora Especial Nadal. L'altra opció era Especial 2025. Fareu una mica de tot, repassareu una mica fets destacats d'aquest any, però també parlarem del Nadal. Ho podeu notar una mica en l'ambient, tenim una mica de decoració, però bueno. La nina aquesta... Bé. Per tant, per començar us faré una secció, un què preferiu. La primera pregunta és Nadal o Cap d'Any? Què? Sí, faig els honors. Nadal o Cap d'Any, o sigui, et refereixes a dies festius específics. El 25 o el 31, no? 25 o 31. Cap d'Any. Jo et diré Cap d'Any per tot el raïm, el sopar de Cap d'any, l'entrada. Clar, és té com més emoció, no? Tu entres al sopar i dius, hòstia, pam. El Nadal és com més normalitzat, però els dos són molt macos, no? Val. Sant Jordi o Sant Joan? Sant Joan. Jo Sant Joan, sí, el nostre sant. Ian i Jan. Sí, que Jan sigui el Sant Joan, val. Però que sigui també el d'Ian... És més perquè no quedaven més dies. És més exòtic. Jo soc Joan Escocès. Ivan també és Sant Joan. Tens algun amic que sigui Ivan? Sí. Sí, Tu també. Sí. Piscina o platja? Platja. 100%. Hi ha onades. Platja, ja, però depèn de la platja. Depèn de la platja, sí. Perquè hi ha platges que estan saturades que no. I piscines també, depèn de quina piscina vagis. Tampoc Però jo estic imaginant una piscina d'una casa. Vale, anem a matitzar. Si és piscina comunitària, No, perquè hi ha un pèl. Bueno, si és privada, Hi ha diguem que és privada. molts nens torracollons. També. Però hi ha molta menys gent normalment, per tant no mires més. A mi és que el tema de la sorra m'agòbia molt, tio. Sí, però les onades ho guanyen tot per mi, sí, platja. És una onada, a veure, no tens 3 anys tampoc. Que et veies tu a Menorca. Bueno. Mar o muntanya? Mar. Muntanya, sí, t'ha dit muntanya. El meu poble és de muntanya, 100%. Vale. Estiu o hivern? És allò, com allò de calor fred. Què vols? Matisa. Per clima o per si hi ha vacances o... Per tot. Home, jo el clima d'hivern. Vale, Però per tot l'estiu. O sigui, que es faci de nit a les 5:30, 6. Genèricament estiu. O sigui, tens 3 mesos, bueno, quan ets jove tens 3 mesos de vacances, tio, és molt... Vale. Ho aproves tot. Sí, és el meu cas. No sé, pregunto. Cadascú que parli del seu cas. Sortir a una discoteca o a una FM? Una F què? Va, va. A una ràdio. A veure, a l'estiu et diria que FM. A l'hivern discoteca segur, perquè primer de tot no hi ha FMs. Però és que depèn també, O sigui, a mi les FMs el tinc molt carinyo. Depèn. O sigui, jo crec que s'ha de diversificar una mica. O sigui, si surts sempre de FMs acabes avorrint-les. I si surts sempre de discoteques... No, jo discoteques 100%. Tens les ganetes, tio. Quines són les teves preferides? De discoteques? Sí. Blink. Blink, És la teva preferida, el teu top 1. Sí, top 1. La teva? No tinc preferida. Vas canviant, no? Tinc un top, però sí, exacte, vaig canviant. Sí. Tu? Quina és tu? La meva disco preferida, a mi m'agraden les grans, les discos grans. Però li tinc un especial carinyo a Costa Breve també, perquè he viscut molt bones nits allà. O Costa Breve o Razmataz. O sigui, són les... Bones nits? Hòstia, Raz. Bones nits he tingut allà. Sí, Raz també, Raz em perdo, però... Raz és dur, Sí. Instagram o TikTok? Instagram, jo TikTok me'l vaig borrar, és una puta... No, propaganda. Sí, no, Instagram. A més té com més funcions, no? TikTok és només vídeos, tal, Instagram tens més... No, TikTok, jo. Sí, Gos o gat? Gos. Gat.
La meva àvia sempre ha tingut gats, jo sempre he estat amb gats. Sí. Heu començat que començàveu dient tot igual i ara tot diferent. Va, Molt però... bé. Bueno, està clar. No? Futbol o bàsquet? Bàsquet. A veure, m'agrada molt els dos. Bàsquet. O sigui, jo el futbol... Sí, bàsquet... Però és que portem tants anys fent bàsquet Clar, que ja volem canvis i tal, però bàsquet. Sí, però jo et diré que són els meus dos esports preferits. O sigui, tinc molta més estima pel bàsquet, perquè porto jo sé 15 anys jugant a bàsquet, però el futbol m'agrada molt. O sigui, per veure, el futbol està molt top també. Vale. L'últim, t'ho diem tot o la sotana? La sotana. Sense cap tipus de tu. Molt bé, fins aquí t'ho diem tot. Vinga. Sí. Ciao. No, clar, és que no ho hem dit, vosaltres esteu aquí perquè en teoria volíem fer un especial Nadal amb amics. I Què passa? Al final no han pogut els amics. Exacte. No, amb més amics, No, sí, però les dates i tal. Exacte, vosaltres dos sou amics, sobretot per part meva. Volíem portar també amics de l'Edu, Ana Moreno. Aquest nom es pot dir, no? Sí, si vols. Si vols. No, si vols tu. No, a mi m'és igual. Vale, és igual. Potser hauries d'haver preguntat a ella, però És veritat. Ho veurà o no? Creus que ho veuràs? Sí, aquí no hi ha talls. Aquí no hi ha talls. No. No mira els nostres vídeos? No. Però és molt amiga teva. T'hauria de veure. No. No es mira. Hòstia. Nosaltres també som molt amics teus i no ens veiem. Molt bé. Un clip que surt de tant. Els primers sí que els veus. Bastant Els actualitzats. primers. És que és veritat, sou mals amics. És igual. No, volíem portar algun amic de l'Edu, al final no ha pogut ser, i també volíem portar algú de la uni, de periodisme, que hi ha gent que viu a fora i hi ha un que no direm el nom, o sí, no sé si vols tu, Edu, que no ha vingut avui perquè... Però que estem parlant aquí dels vostres amics, o què? Sí, hòstia, aquest podcast és ofensiu, Una mica, no, estem explicant per què vosaltres esteu aquí. Però perquè som... Perquè s'ho mereixen. No, perquè em veig a venir que ja estaran els amics de Pibes Classe, que és un grup de WhatsApp que tenim, que diran, per què no ens heu convidat? Llavors estic fent una menció honorífica a vosaltres dos. A part esteu aquí perquè, ho podem dir ja, tu, Jan, ets el responsable de màrqueting de T'ho diem tot. Així ens va. I tu, Ian, ets el responsable de disseny de T'ho diem tot. He fet un total de 2 edits. Bueno, però esteu al... Doneu-me feina, porfa. Doneu-me Sí. feina. Ara en tindràs. Ingressos no sé, feina sí, feina tens. No. O sigui, la feina va relacionada amb els ingressos, si no... Si és el meu cas no, Corta, però bueno. que és broma. Vinga. Vale. Gran broma. Edu, la teva secció. Bueno, sí, arribem a Nadal i llavors representa el fi de l'any 2025 i abans de fer el resum, doncs, jo us proposaré una sèrie de fets que han passat aquest any o el 2024 i vosaltres heu de dir si creieu que han sigut d'aquest any o de l'any anterior. Però entre els dos o cadascú diu una? Com vulgueu. Sí, com vulgueu. Competim? Sí. Va, sí, compatible. Cadascú la diu. Vinga, Llavors hi ha dues opcions. formalíssim, de tot. Un 50-50, bro. Que potser diu coses que ni sabia que havien passat. Ja. Hem intentat que no, que són bastant És coneguts. que fem cada com uns inútils, Vinga, va. Ja ho estàs fent. Le damos. Intent d'assassinat a Donald Trump. Això és aquest any, 100%. Bueno, no l'any passat. No. Perquè jo crec que va ser durant la campanya. Bueno, aquí a l'orella, I no. està des de gener, jo crec, Donald Trump. No, ha passat aquest any, 100%. 16 de setembre de 2024. Uf, és dolent, bro. 2024? Pues el temps passa ràpid. És dolent, sí. El temps passa ràpid. Passa molt ràpid. Ostres, perdó. Tranqui. Nou papa de Roma i Lleó XIV. Això aquest any, segur. Va, sí, aquest any, Sí, aquest sí. any. 8 de maig de 2025. Vale. Bé. Ara si et dic tot el que estàs dient tu ja et guanyo, Pues endavant. El Barça no pot arribar a inscriure a temps a Dani Olmo i Pau Víctor. Això va passar... Això va ser just Això va ser l'any passat. abans de fi d'any, sí. L'any passat, 2024. Exacte, 31 de desembre de És que, va, aquesta 2024. era trampa, Hòstia. Alcaraz remunta Sinner a la final de Roland Garros remuntant 4 boles de partit. Aquest tenis, bro, no sé. Sí, aquest any. Exacte, 8 de juny de 2025. Tu no... Bro, da igual. Bromes internes. Bad Bunny treu el seu nou àlbum Debí tirar más fotos. L'any passat, sí, això sí. 5 de gener de 2025.
Jo pensava que era el desembre passat, però... Era trampa aquesta Sí, setmana. saco, llavors. Ostres, Sí, jo jo quan he l'any buscat aquesta jo pensava que era l'any passat. T'has segur? Sí, sí. El 5 de gener el va treure. És que és molt just, també. Dani Alves surt de presó en llibertat provisional. Aquest any. Aquest any? Buah, Jo crec que és el passat, O sigui, ja fa temps, realment. jo crec que aquest Jo any. dic el passat. El 24. Març del 2024. El fundador de Mango, Isaac Andy, Aquest any. es va precipitar al buit durant una excursió a Montserrat Precipitar... Presumptament. Sí, És aquest any, i va perdre la vida. És aquest any. 14 de desembre de 2024. Va, seguim en paz. No està mal. Real Madrid Televisió comença a emetre vídeos criticant les actuacions dels àrbitres. Aquest segle. El segle passat. No, sí, el 24. Que comença. Comença. Sí, El 24 segur. Inclús abans et diria, però El no. primer va ser el febrer del 2024. El bodrio de televisió. Aquí hi ha un primer. Sí, és contra un partit del Sevilla. Imagina't, No, d'internet. I penúltima, milers de passejos amb més de 2.000 tractors van arribar a Barcelona per protestar a la ciutat això contra la burocràcia. És el 24. Jo dic 24. Jo dic 25, no vale Greg, sinó per guanyar-te. O sigui, Vale. no nada. No, que queda una última, eh? Ah, s'ha quedat dos. O sigui, aquesta era Doncs més. 24. Que cabrón. Pues deixem per al final. Vale, sí, febrer del 2024. Aquesta no li heu debutat ni de conya, bro. No pots canviar. Anava a dir... No pots canviar. 24. Vaig guanyar jo. Vale, i l'última, que l'ha posat aquest. Es viralitza, t'ho diem tot. Això no ha passat encara. 2026. 2026. 26 segur. Sí, Jo pensava que anaves a dir mai. Bueno, quan es penja aquest vídeo? Demà. Doncs demà. Demà. És a dir, 2025. Demà arribem a 24 de l'èxit. desembre. Sí, sí. Però això és un capítol bastant atemporal per a aquestes dates. És especial Nadal, per Cap d'Any també. És l'últim que fem aquest any. Una pena. 12 capítols, eh? Sí, nen. Ja es Déu-n'hi-do un gran recorregut, sí. Els que queden. Queden bastants, eh? Esperem que sí. Esperem que sí. Bueno, volíem fer també un repàs del 2025. És que volia dir abans noms quan hem comentat el tema amics. Avui podem posar un pip, si voleu. Com És a que un dir, pip? un pip. Pip, si ens equivoquem, Contextualitzant. o si algú diu un nom, vale. saps? O sigui, puc provar-ho ja, a veure com cada dia? Sí. Cau en la puta mare. Això es pot o no? Per provar. Segurament tocarà pip, no? Sí, toca. Madrid, fills de puta. Això no cal. Però que... No cal. Mira la sotana, ho diuen cada dia. Sí. Però estaria bé que diguéssiu algun nom. No. Sí, Et puc ficar... No. No. Ens podem putejar Noms de tots què? amb O tots. sigui, de què estàs parlant? Del que vulguis. No, perquè... De què? Del que vulguis. Igual millor. Ets tu el que fa l'entrevista? No passa res. Vale, doncs ara farem un repàs de l'any 2025 amb els fets més destacats, una mica cronològicament. Val? Vale. A nivell internacional, a través d'una campanya basada en dades falses, desprestigi i odi cap al rival, va arribar al poder Donald Trump, el gener, que ja ha tornat a la Casa Blanca i el màrqueting als Estats Units el porten molt bé. A mi no em paren de sortir vídeos de... No sé si ho heu vist, anuncis d'empreses, algunes cadenes, no sé per què he dit això ara, però bueno, jo què sé, explicant la perillositat de caure des d'un avió al mar i de repent et diuen que el millor és caure a el Burger King, per exemple. No us ha sortit, no? Val. Honestament, no he sigut testigo. No, el màrqueting... Com si caus amb un avió, el millor és caure sobre un Burger King. Sí, Sens dubte. Per això qui fa la propaganda aquesta? Burger King. Burger King. Però llavors se'n va a la merda el burger, no? No, perquè No, t'estan això ha venent arribat a com la que és la millor opció. Bueno, és una estratègia. Sí, el màrqueting dels Estats Units ho trobo A tu t'ha funcionat, al·lucinant. perquè tu de moment ja se t'ha quedat aquí el nom Sí, de la marca. Ja sí. està. Màrqueting. No, realment el de Burger King me l'he inventat. No sé. Calla, diu amb el nostre també. Ja deia jo. Fatal. Però jo no entenc com la gent d'allà ha votat el Donald Trump. Però bueno. Donald Trump, què ha fet principalment? Doncs principalment s'ha dedicat a treballar en dos tipus de polítiques. La primera, les comercials i aranzelàries, que han estat sovint contradictòries,
amb una obsessió per reduir el dèficit fiscal. Davant d'aquests fets, certes empreses nord-americanes han mostrat la seva preocupació per la pujada de costos i també ha provocat tensions amb aliats europeus i asiàtics. I d'altra banda, també ha destinat molts esforços de cara a la polèmica política migratòria. Davant les deportacions hi ha hagut reaccions de gent i entre ells famosos com Bad Bunny, qui va dir que no faria cap concert en la seva gira als Estats Units. No voleu parlar, no, de política? No, he vist que ha girat el cap, no en sabeu. No fa falta. I també el gener vam tenir la Supercopa d'Espanya, que la va guanyar el Barça contra el Madrid per 2-5. Com la vau viure? Partides, a més recordo, estava al bar, vamos. No arriba a ser Bogeria. a Chesney i s'emporten 7 mínim. Sí. Aquell dia... Jo he dit que al final del partit vaig patir, Quan van expulsar el Chesney vaig va pensar fotre una molta falta, després Rodrigo... Jo vaig patir. Hòstia, sí. Jo quan va Amb marcar els el 5 gol- minuts de nostra expulsió dius, hòstia, Sí. si marquen un altre, ens foten el tercer i... És que ens vam anar a la mitja part amb el gol de Valde i era el 5è, Sí. Cinquè ja? el quart, no? Bueno, quart. Quart. O els 4 en una part a Madrid. Ja t'esperes més. Bueno, Sí. partides, un Jo ball. pensava que podríem acabar 2-8. Ojalà. Era un somni. T'imagino. Sí. Al febrer. Sí. Llavors passem al febrer, que vam tenir la cimera internacional sobre intel·ligència artificial a París. Febrer, el més curt, però amb un debat intens. Sí. Al març vam tenir la inflació amb un tipus d'interès bastant elevat i molts nervis generals i semblava que ningú entenia l'economia, però tots els tertulians de la ràdio no paraven de parlar. No sé si... Escolteu la ràdio vosaltres o no? Tu em vas dir que t'informes sobretot per TikTok, ho has dit abans, és la teva plataforma preferida. Preferida no, però estic enganxat. Com que no? O sigui, abans Sí, de dir... sí, m'agradaria no consumir-la tant, però... Entre TikTok i Instagram has dit que t'agrada Sí, TikTok. no, és que Instagram no m'aporta res. Per tant, TikTok és la teva preferida? Sí, podríem dir-ho així, sí. Val. I us informeu sobretot per xarxes, no? Sí. Per tu diem tot. Ho tien tot. Exacte. Els informatius els ho diem tot. Sí. Abril. Mobilitzacions socials a molts països, un mes on va pujar el cost de la vida, l'habitatge i els drets socials, i manifestar-se s'ha convertit en el cardio de 2025. Per la Diada de Sant Jordi, el llibre més venut va ser el del professor d'Economia, Xavier Sala i Martín, titulat Entre el paradís i l'apocalipsi. Te'l vas trobar, tu? Me'l vaig trobar, és un habitual a la UPF. Bueno, jo crec que sortia d'un examen, algun seminari. Total, em disposo a anar al lavabo. Faig la meva cosa al lavabo, cosa simple. Me'n vaig a rentar les mans i clar, el mirall reflexa, no? Els altres vàters, i veia un tio amb un traje molt extravagant, de color lila, fent un soroll esperpèntic. Una pixera tots intensa. I llavors dic, hòstia, és que aquest traje només el pot portar una persona. I efectivament el Xavier Sala i Martín ens vam saludar quan va sortir. Hola. I hòstia puta. No diguis això, tio. Curiós. No, es pot censurar. No li vas demanar una foto? No, era massa curiosa la situació, em vaig quedar una mica parat. Clar. Tampoc cal demanar una foto en el lavabo. A qui demanaríeu una foto? A Messi. A Messi... Algú sí. més? Home, Piqué. sí. A Piqué. Derrick Rose, el millor jugador de bàsquet. Bueno, algú... Algú més ja, potser, però... Algú més hi ha. El meu ídol. Val. Molt bé. I sí, aquest llibre, el que va treure per Sant Jordi, per qui ho vulgui saber, va sobre l'IA, i és una lectura que permet descobrir tot el que cal saber sobre la IA i que intenta respondre a tots els reptes que aquesta planteja. I és que tot i l'enorme evolució que hi ha en aquest món, encara queda un camí perquè la nova IA estigui consolidada. De què rius? No, que em fa gràcia tu parlant d'ahir. Molt bé. Perquè no... No és el teu... No és tecnològic. Molt bé. Héctor Fort, va marcar un golaç. Es va lesionar. Sí, molt bé. El 26 d'abril vam tenir la Copa del Rei Barça-Madrid amb la victòria del Club Blaugrana a la pròrroga amb un golaç de Koundé, un petó al Teo, que no ha vingut avui. Com ho vau viure? Ho has dit, al final. Ho havies d'haver dit al principi, però bueno, molt bé. No, ho dic ara. Ho dius ara, molt bé. Però has dit que es podien posar pitidos, no? Sí, no cal posar-lo. Aquest no cal. Val. Bé, hòstia, un altre partidasso. Sí, tu el vols viure a casa perquè a tu t'agrada mirar el Barça a casa, sobretot. Sí. I dona bona sort. Manies internes, sí. Barça a casa i no es pot veure a Catalunya Ràdio, ni RAC1, ni res. Per què no? Perquè dona bona sort, està comprovat. I què, Movistar? Sí, o sigui, l'àudio que hi hagi. I jo he de seure al mateix sofà.
Si no, Sí, no a la veu el mateixa partit. banda, És també. el mateix lloc, no? A sobre. Si no, no... Sí, sí. Bueno, És millor no jugar-se-la. Sí, exacte. Si canvies alguna cosa... malament. Clar. Mal auguri. Mal auguri. Val. D'acord. També van tenir una mica la guerra de les xarxes, la migració massiva d'usuaris entre ells, Twitter, i Threads, Blue Sky, etc. Vosaltres teniu alguna d'aquestes o no? No, jo ho sé. Com que no, tio? Tu tens Twitter... Sí, però Threads aquesta no. Les noves no. Però Twitter sí. Sí, tinc Twitter. Vale. Per cert, el Virreal com està? El què, perdó? El Virreal? Que... Birreal, jo el faig. Encara el teniu? Està bastant apagadot, pobre. Sí, O sigui, el apagat. fan igual de tant en tant. O sigui, si veig la situació ideal, sí. De fet, el faré ara. Deu ser l'únic que el fa. No, o sigui, quasi. O sigui, si tinc, jo sé, 100 i pico amics al Birreal, el fan 6 o 7. O sigui, és lamentable ara mateix. Vull dir, tu ara penges una foto despullat i ningú s'entera. Exacte. Ho provarem. No. Ho provarem. Sí. Jo el vaig tenir al principi perquè sí, com a tot, em va cansar molt ràpid. Molt És un ràpid. primer dia molt És que fa laboral. mandra, Fa mandra. I el 28 d'abril... Bueno, ara ja no pararem de riure. Bromes internes, segons virreals curiosos, va, va. Mentida. I el 28 d'abril van viure una apagada elèctrica a la península Ibèrica. Va deixar moltíssims usuaris sense llum. Això ens ho recordem. 28 d'abril. A veure, apagades, Sí, sí. Pensava que havia sigut el 2024. L'apagó en mig apagó. Sí, Ah, sí. tio. Mític. I va ser després de la Copa del Rei? Esto, sí. Que 2 dies Dos dies després. després. Va ser un dilluns. La Copa del Rei va Pensava que ser era l'any passat, això. No. Sí, mític, tu. mateix. Hosti, sí. A vegades general. Sí, és que jo me'n recordo d'estar amb vosaltres dos, Sí, sí, Ian el Semi. i Edu, estàvem a un seminari de mates, de repente se'n va la llum, un home va exclamar molt... Em veu molt alta, no ho farem. Jo no sé què va passar. No cal fer-ho. Ho va Un exclamar. personatge, un crac. Algú vol fer de vosaltres, però jo no ho faré. No, jo sóc capaç d'imitar a tal eminència. Tu Però no arriba a passar. Tu fas millor, tu fas millor. No, que un personatge va exclamar amb veu molt forta i alta. Estava exaltat per la situació. Hòstia, Estàs nerviós. Ho va anunciar que s'havia apagat. sí, com si fos Una parada el Pregonero, saps? Tot Però Europa. és que ella era en aquell moment ella era Fabrizio Romano. Sí, s'ho va creure, sí. Més era Ho havia de fer veure. Sí. Mira, no estava sortia bé. que a Twitter no podia Sí. tirar. Sí, en un moment van recordar, sí. I, bueno, va ser un moment on es va demostrar que el periodisme i la ràdio segueixen sent claus en l'activitat. Hi havia molta gent amb la ràdio encesa. Tu te la vas posar. Els meus pares van treure la ràdio de l'any de la pera i mentre dinàvem L'any de la pera. i mentre dinàvem pues, teníem la ràdio aquesta amb l'antena aquella, saps? Pues, escoltant què passava i tal. Jo me'n recordo acompanyar-te tu una mica Sí. cap a on va ser. A l'hospital clínic, perquè allà estava ma germana. Vale. I sí. Tu també. Després menjant. vam anar a casa. Vam anar al Mercadona. Sí, ens vam trobar el Joan Montoya. Ens vam trobar el Jan Montoya, des d'aquí una abraçada, que estava també exaltat. Ens va dir que li agradava molt que passessin coses estranyes. Després li vaig recordar que no funcionava ni el mòbil ni res. Sí, es va quedar I va dir, quadros. hòstia, he quedat amb mi mare. Però vosaltres dos veu reviure moments repetits, no? Aquella mateixa tarda. Exacte, vam anar a jugar a futbol a un parc perquè no teníem res a Em fer. vaig passar... 18 anys, les criatures. Sí. No, a veure, expliquem la situació. Jo m'anava a fer un passeig per portar tota la tarda a casa. Baixo per la meva, repeteixo, la meva porteria, i davant de l'ascensor estava aquest tio que es veieu tan serio aquí, vestit de futbol amb una bossa de plàstic. Mitgetes, no? No aquest nivell, amb la bossa de plàstic i la pilota i anem a fer uns xuts. I tu em vas dir que sí. Sí, no em vaig vas dir dir, que no. endavant. Sí, El correcte. mític es pot anar a segon d'ESO. A segon d'ESO, no a primera primària. Va, a segon d'ESO No. és acceptable. A segon d'ESO tu també no. anaves, eh? Si no em reia de vosaltres. Era val. com una... Matització, no? Clar. Són benvingudes. El 8 de maig van tenir el nou Papa de Roma, com hem dit abans. Després d'un conclave de 2 dies a la Capella Sixtina es va veure la fumata blanca, anunciant un nou pontífex per l'Església Catòlica, cardenal Robert Prevost. Com, perdona? Robert Prevost. Ah. Francis. Sí, bueno, no cal. Però Sí, bueno, home. val, el Robert Francis Prevost va ser elegit nou papa, adoptant el nom de Lleó XIV com a successor de Sant Pere.
És el primer papa americà, una mica renovat però sense passar-nos, perquè no permet el matrimoni del mateix sexe i encara té les dones força apartades. A mi em va sortir uns reels de fumates blanques, d'imatges de dins de la Capella Sixtina. Jo me'n recordo molts memes de les fumates blanques. La fumata blanca, no sé què, girava i era un tio allà Fumant, el Chesney. És que... Fumata Hòstia, blanca, bueno, el tio al camp del Villarreal, que es va fotre allò, els sobres de nicotina, aquests que et posen a I ho farien. Els joves. El menor, vols un cigarro? Sí. Si ha fet com es deia, la rua aquesta del Barça, li vol faria el Bernal. El tio, no? Sí, li va tirar el fum a la cara a l'Araujo o alguna cosa així, també. Hòstia, la rua, Mítica rua. Vam anar. Tu també vas anar, no? Vaig anar. Vas veure alguna cosa? Perquè nosaltres no. Sí, tio, sí. Sí, vas veure alguna cosa, Molt bé. Bueno, els jugadors, no? Tampoc hi havia res més a veure. Amb tanta fumata que hi havia allà... Blanca, no, triomf o no? No, no. Vam anar a l'Art i el Triomf, que era el final de tot. Clar, jo també, però després vam anar, que donava la volta. Després se'n van anar. Clar, però van donar la volta per un callejón i es van quedar allà. Molt bé. Carreró. Que l'Iñigo es va caure. Sí. Bueno, quasi es cau. Quasi es cau, quasi es mata. Pobre Íñigo. Des d'aquí el trobem a faltar. El 17 de maig vam tenir la final d'Eurovisió 2025, que va guanyar Àustria. Va ser la 69a edició del festival i va tenir lloc a Suïssa. Llavors també vam tenir la participació d'Espanya amb la cançó de Esa Diva, de Melody, que bueno, nivell espanyol. I... Hòstia, què vols dir amb això? No, amb la cançó no era gaire educativa. Jo no sé, si ens pots Educativa. cantar... Sí, No en tinc ni puta idea. Ara la posem. Eloi, Eloi. La posem. Sí, No, que saltarà el cop i... Bueno, potser no. Clar, si la poso per aquí, saltarà el copy, però pots posar, sisplau, el mòbil? Però si Sí, ja jo- que no val la pena, potser no cal, no? Vull dir. És veritat, no cal. No cal. No cal. El nivell dels últims anys. Sí. D'Orillo. Perquè heu seguit Eurovisió vosaltres? No, o sigui- Llavors, per què dius que a nivell dels últims anys... m'entero perquè surt a tot arreu que Espanya queda 33ena. I jo, collons, un altre cop, joder. No, excepte el Chanelazo, pot ser? Chanelazo. Que van quedar segons. Con la Chanel. Hòstia, tu, Déu-n'hi-do. Quin nivell? Estic enterat, Quin nivell de perquè cultura. vegis, bro. Molt bé. Jo crec que s'ho traga. Allà, crispetes, veient Eurovisió. No, ficant Ho fa veure com si no van bé la cosa, però... Sí. De rebote. I fer un recordatori és que l'estat espanyol ha estat un dels pocs que recentment ha anunciat que no es presentarà al concurs de l'any que ve per la presència d'Israel. Des d'aquí aplaudim la iniciativa. I també al maig el Barça va guanyar la Lliga al camp de l'Espanyol, un altre cop, però ja la va deixar bastant sentenciada unes jornades abans amb el clàssic que va guanyar contra el Madrid a l'estadi olímpic per a 4-3. Un partit força polèmic. Sí. No? Sí. Que les mans de Tchouaméni, El de 4-3? bueno, jugaven amb dos porters. Sí, el va Tchouaméni i després l'Armand de Fermín. Sí. Esperpent. Sí. Ni així ens guanyen, no? És curiós com la primera temporada dels nous Galàcticos van jugar pitjor que uns nanos de la Masia que fan batxillerat. Però diuen els nous galàcticos, però jo encara els estic... O sigui, qui són els galàctics, en teoria, per Home, Mbappé? en teoria, Mbappé, Vinícius, Bellingham, tota aquesta colla, no? El Hausen també el venen aquí. Com... No, és una tolla. no ho sé. El Hauser És d'Orillo. És d'Orillo. És d'Orillo. Molt de veure. És duret. Bastant tu, no? Aquest també. Home, però aquest ja no va. L'estrella. Ara l'Hendrik, que era un altre galàctic, el Peter Johnson. Sí, s'ha dit. Han fet bomba sí, de fum, aquí. Jo no els he vist més. Fumata. Fota blanca. Mai millor dit. Sí. Bueno, i el juny poca cosa. El PSG es va proclamar campió de la Champions contra l'Inter de Milà. Amb golejada de 5-0 i poca cosa més. I ja va començar l'estiu, un dels més calorosos dels últims temps, de fet. Sí. Sí? Sí. Com el vau viure, Trista, vosaltres? un fos amb calor. Un calor. Sí. És dels més calorosos. Sí, amb què sentit. Estiu o calor? Aigua o vida tarda. Exacte. L'estiu o calor? Doncs et diré estiu. Per l'estiu sense la calor seria la pera. Fora conyes, si ho penseu, té un mínim de sentit. No, és que sí, és que el té sentit. concepte d'estiu... Clar. Ja, però no, I tio. el concepte... Sí, va lligat. Té sentit, o sigui... Evidentment, a l'estiu farà calor. Val? Clar, però separa té un calor i mínim separa sentit, estiu. Però exacte. estiu, algú que prefereixi... O sigui, que li agradi la calor d'estiu. No, O Exacte. sigui, la calor de 30 i pico graus. que tens calor fins i tot a casa teva. Home, suposo sopar que, estàs suant. suposo que a Finlàndia, si estan tot l'any a menys 50 graus, doncs a l'estiu
doncs potser agraeixen una mica la Es calor. passen putes, segur. Depèn del context, sí. Però clar, si venen aquí sí, però dic a Finlàndia, Ja, però... O sigui, algú de calor està bé, però no Vale. tanta. Però aquesta pregunta no és tan tonta com sembla. O sigui, Sí. diferenciar... No és tan tonta com S'ha sembla. de donar una volta. Exacte. Com a impostor, Mira, pensa-la, Sí. connecta. Vale. I va ser a principis d'estiu quan el Banc Central Europeu va apostar per mantenir el tipus d'interès al 2% i ha estat en aquesta línia durant força mesos. També es va produir l'assassinat d'aquella noia ucraïnesa i l'assassinat de Charlie Kirk, que el que Donald Trump va atribuir la culpa a les esquerres. D'altra banda, també van tenir el conflicte lingüístic amb la geladeria de la Hòstia, una geladeria situada a Gràcia, a Barcelona, catalanòfoba, que un dels seus màxims dirigents va donar alguna declaració polèmica en contra del català. Crec que això em vaig enterar per t'ho diem tot, Sí, és ben probable, perquè clar, ara estem a la part de l'estiu i van fer el resum de l'estiu amb el Jan Montoya, però sí. I envers aquest fet va haver gent que va reaccionar de forma violenta. Sí. Vosaltres què haguéssiu fet? És que no sé, no me'n recordo què va passar. Contextualitza'm que era que no volia atendre en català o retolar en català o què Va era? fer alguna declaració en contra del català, no me'n recordo exactament què va dir, però... Escolta, pues... No em vull ficar en temes polítics, però No, estic els polítics. totalment en contra de que a Catalunya i a Gràcia no es pugui parlar en català i no puguis tenir el mínim de decència d'atendre en català, que realment no costa res, i més si parles castellà i Però retolar en realment català. tot és política. No, clar, Sí que és política, vale. Entre ètica i política. Jo et donaré la meva opinió ètica, que és que a Catalunya Però el català no s'ha d'abanderar. O sigui, és cultura de Catalunya. sí, hauria d'estar normalitzat. Si tu vens a Catalunya, pues, tenir almenys una base o intentar-ho. S'ha d'intentar-ho. Intentar-ho, Sí, almenys. No negar-te i més anar en contra, saps? Anar en contra i carregar contra el català, sí que no pot ser. Molt bé. Sí, cada vegada hi ha més indústries emergents que Déu-n'hi-do. I llavors, pel que fa a concerts a l'Estadi Olímpic, Imagine Dragons el 28 de juny, Lola Índigo el 10 de juliol, la Aitana també va actuar al juliol, Quevedo, Post Malone... I de mentrestant aquí a Catalunya no sé si hem tingut cançó de l'estiu o no, a la fresca potser. Sí, home. Sí, Home. per tu està claríssim. O sigui, cançons en català, dius? No, Sí. qui collons? Si en català o no, la fresca. Segur. Segur. Sí, segur. Val. No ha Quina tingut... altra, si no? No, però no ha tingut tanta repercussió com la Marina està morena. Home, jo crec que sí, tio. No. No? Si mires els números a Spotify, no. Bueno, ja, però la Marina està morena un any més. Ja, però Dóna-li temps. li donaré temps. Llavors la Nations League, que va guanyar Portugal davant d'Espanya, el Mundial de Clubs, que el va guanyar el Chelsea. I la festa de la Minyamal. Exacte. Us vau enterar, no? De tot el parcal. D'això sí que us entereu. Sí, aquestes coses sí. Per Twitter, per... Bueno, va per sí. Sí. Què n'opineu? De la festa? Bueno, cadascú que realment que celebri com vulgui, mentre no falti el respecte a cap persona o grup de persones, que cadascú faci el que vulgui. Jo pot agradar-me més fer festes o no, si a ell li agrada fer una festa a lo gordo, pues davant, s'ho ha guanyat durant tota la temporada. Però és que no sé per què s'ha de criticar exactament. Vull dir, durant les seves vacances fer una festa. Parlo de la gent amb ananisme igual. Sí, us va obligar, i per les noies d'imatge. És que, ja, sí. Sí. Què has dit? Per les noies d'imatge. Però També. O sigui, ningú ha obligat aquesta gent a anar-hi allà. No? A priori, no? Però... Bueno, ells van sortir que els van anar allà lliurement. Vull dir que Sí, està sí, dient Sí, això. és que realment... Què pots fer? A l'octubre vam tenir segurament la millor notícia de l'any, quan les manifestacions en contra d'Israel i a favor de Palestina van servir en certa mesura per frenar el genocidi, i és que els dos països van firmar un acord de pau impulsat per Donald Trump, qui va convèncer Benjamin Netanyahu, tot i que el president dels Estats Units finalment no va rebre el Premi Nobel de la Pau. Salta la sorpresa en lloc. I el 19 d'octubre es va produir el robatori al Louvre, que sembla que la vigilància del museu devia ser semblant a la que hi havia l'any passat per atrapar Carles Puigdemont. Us ha agradat aquesta? No, Vale. Dóna una volta. Llavors el 29 d'octubre va fer un any de la Dana. I és que el 3 de novembre, de fet, Carlos Mazón va dimitir com a president de la Generalitat Valenciana després d'un discurs hipòcrita tillant d'assassins altres polítics del govern i excusant-se de tot. De fet, en cap moment va pronunciar la paraula dimitir, i després d'un any ha deixat el càrrec
fet art és lo seu, ha quedat demostrat, sense avançar eleccions ni res més. Però bé, i de tot això encara ningú sap on era durant les hores crítiques, aquelles de la Dana. Jo crec, personalment, que devia estar fotent un bon quiqui amb la... Ahí a tope, no? Amb la periodista aquella, la Maribel Vilaplana. Va, és la meva opinió. Qui sap? Però bueno, No hi era. S'ha d'investigar. Llavors el 7 de novembre va ser un dia important pels culers, que vam tornar al retorn al Camp Nou amb l'entrenament a portes obertes, i pel 126è aniversari contra l'Alavés l'equip va poder tornar a jugar el seu primer partit oficial a l'Spotify Camp Nou, un estadi on també aquest novembre el va visitar Leo Messi per sorpresa i de nit. Us va emocionar això? No, emocionat tampoc. No emocionar, però va fer hòstia, sí. I més, m'hagués agradat que fos d'una altra manera, no? Ja. Més gent a l'estadi, però bueno. clar, Amb sort. amb més passava. gent, amb més gent a l'estadi. Amb més gent. Bueno, és és que no, hi havia els obrers. Els treballadors Pepe Costa, I De Paul. Pepe Costa Paul. i De Paul. De Paul ha trepitjat l'Spotify Camp Nou, De Paul és Sí. un menys cult de Messi. Segurata. segurament. Sí. Sí. El mateix dia del retorn, el 7 de novembre, Rosalia va treure el seu nou àlbum, Lux, amb el que ha tingut una rebuda espectacular. L'heu escoltat? Honestament no. No. Em sap greu. Res. No. La mítica, no? La mítica, com si... Jo no, és que no. Sí. Quina és? La... A veure, l'he sentit perquè està com a tot arreu també. Aquesta. La òpera. A veure, Sé que ha fet una com una òpera. No sé, la que té el nom de la discoteca. O no? Sí, la discoteca alemana. I la, Sí. la Perla. T'agrada la perla. El sents identificat amb la lletra? No sé la lletra, sincerament. Digues sí o no? No. Quasi, quasi. Molt bé. I uns pocs dies més tard, Oques Grasses van fer un sold out fins a 4 vegades a l'Estadi Olímpic pels seus concerts de despedida de l'any que ve. També aquest 27 de novembre s'han complert 50 anys de la mort de Franco i de la fi de la dictadura. Una dictadura que certa gent assegura que ha tornat. I aviam, una cosa és que l'extrema dreta estigui pujant com l'escuma, i l'altra molt diferent és que ens atrevem a dir que estem en una dictadura, però bueno. El que sí que és veritat és que és un percentatge força elevat, no et sabria dir quin perquè han sortit moltes dades, però resulta que molts joves creuen que una dictadura és positiva. Creieu que... Sí, què s'ha fet malament des de l'educació? Canviareu alguna cosa de l'educació vosaltres? Heu anat a 2 instituts, Jo crec que no és pues, col·legis... qüestió de l'educació. No. És qüestió de... Home, de la història, com no es pugui explicar la història des del col·le és important. No, sí, la història està molt bé, però al final la gent d'on més El present s'informa... pesa més, jo crec. Clar. Si la situació actual no és bona, lo fàcil sempre ha sigut Criticar. els extrems, i els que millor ho porten és l'extrema dreta, això. Sempre ha sigut així. Sí. Però a partir d'aquí crec que l'educació jo crec que té un paper clau, no? Però si estan repentint tot el dia a TikTok... O sigui, jo m'informo molt per TikTok, però no d'aquest estil, diguéssim. Val, Vull dir, jo intento, doncs, contrastar, diguéssim. contestar, Però hi ha molta gent que als algoritmes li surt alguna de la dictadura, va molt bé, tal, like. L'algoritme ja li recomanarà una altra cosa, un vídeo semblant, i aniran reforçant tota l'estona la seva opinió i al final acabaran creient Queda molt és acotat, una tot. dictadura, i no és així, però bueno. Aquí tenim el responsable de màrqueting, No. Està enterat de com Grans funciona paraules. l'algoritme. Grans paraules. Sí, no? Bé, Si no venir jo a explicar com funciona l'algoritme... Ja. No passa res. I ojo, perquè el mapa electoral està molt complicat i com hem dit abans l'extrema dreta arriba forta també. De fet, Vito Quiles sempre té els seus rifirrafes amb Rufián. Rifirrafe. És molt dolent, és molt dolent. Entenem, o què? Jo crec que això ja és la gota del Fins vaso. Què més? També hem tingut la pesta porcina, que ha sigut el motiu de que hem matat a tants porcs senglars. Sí, una pesta porcina que l'altre dia estava veient el col·lapse fa unes setmanes i vaig veure una tia que deia pesta porquina. Vaja, De porc. En fi, tot. de pel·lícules no ha hagut cap destacada, com l'any passat que va haver-hi el 24 o Casa en Flames, però el que sí és que l'actor català Oriol Pla ha fet història i ha guanyat un Emmy International. Des d'aquí una menció, felicitar-lo i endavant.
segurament no ho veurà, però bueno, potser el podem etiquetar. Ho veurà. Ho veurà. Això te farem arribar, no? Arribarà. Teniu contactes, no? Sí. Sí. El de màrqueting. El Mago Pop ha anunciat una gira per estadis, única i exclusiva, començant pel Santiago Bernabéu, i a part ha comprat els drets a Maricel. Per tant, el gran musical català encara continuarà viu, tard o d'hora. Dic català, clar, després no sé si serà en castellà o no, perquè va dir en una entrevista a RAC1 que volia expandir el musical. Clar, després potser haurem de passar de les veles s'inflaran a les veles... El de l'última galeria del Bernabéu. No, s'enxaran. Bueno, es pot reforçar el castellà. El de l'última galeria del Bernabéu, com veure la carta del també és veritat. No, que tancaran el sostre. La pantalla. Tancaran el sostre o l'obriran. Per algo sirve. Jo crec que tancaran. Posant la gent per sota. Imagina't un Sí. estadi. Home... Tu t'agrada el Bernabéu? Sí, a ningú li pot agradar allò per fora. Per dins, Estèticament no. Per dins pot ser molt maco, però per fora és Estèticament no, però per dins, per les fotos que he vist, està ben fet. I la gespa, bueno, és un altre tema, la gespa. Si és que està fet a un fàcil. La pinten. Sí, exacte. Està fet a una merda de la festa. Val, però això que es pugui tirar la gespa cap enrere, cap a sota, Està molt mal. i puguis fer concerts. Home, és No, una no monetització. No poden Però fer no, concerts concerts. tampoc Ruido no. Bernabéu. En algun moment Ruido Bernabéu. No, clar, Florentino Li ha tirat el projecte al Flor. Florentino m'ho ha arreglat com Sonat sigui. seguirà sonant. Exacte. Aquí no sonarà una altra cosa. Els veïns el parlaran tant, no veuràs. Clar. Sí. Potser Ruido Bernabéu no hi és. L'elimina. Clar. Crec que no sap del que hi parla. No saps que Ruido Bernabéu? No sé què és Ruido Bernabéu. Una conta de Dic que Twitter clar, conta que de Twitter que criticava molt calculava- que... Va, sí, m'ho podia imaginar, però no sé què és. Calculava les comentari necessitats que deia- dels concerts del Bernabéu per després denunciar-ho i va posar una denúncia i per això no poden fer concerts. Molt bé. Jo crec que igualment hi haurà concerts tard o d'hora. Sí, clar, està clar. Se les arreglarà. Per tant, trauran molta pasta. És una font d'ingressos brutal. Per tant, no us agradaria un concert d'Auques Grasses al Camp Nou? A mi sí. No. Home, Sin más, no? Sí. Home, va haver-hi una cua espectacular de gent. Hi ha molta gent que s'ha quedat sense entrades, també per l'especulació. Home, jo sí, crec que... però no, crec que no anem a temps, vull dir, el Camp Nou... No, ja, clar, Ara no, mateix però no es dic... podria. Més No, endavant. però dic, a mi m'hagués agradat que Bueno, per què no? un estadi com el Bernabéu, en el sentit que es poden fer també concerts. Ara no, però jo crec que es podran fer. En fi. Mentre no facin sostre tancat, Com? Sostre tancat. no, També un concepte més raro, no? no ho trobo. Un sostre tancat. ¿Qué prefieres? ¿El euro verano? No ho sé. Sí, ara ho ha arreglat bé, Hem tingut de nou Operació Triunfo 2025, on ha guanyat la Cristina. Mítica. Sí. Operació Triunfo. Com és, morena o rosa? Rosa. Mentida. Pelirroja. I s'ha anunciat la quarta temporada d'Eufòria. Això t'agrada. Sí, m'encanta. Què més? I també ha estat un final d'any on hem rebut notícies com la de Ronald Araujo i Andreu Buenafuente, que han hagut de parar per temes de salut mental. Cadascú pels seus motius, però... Espero que doneu suport a Ronald Araujo, com a bons culers que sou. I Andreu una Buenafuente situació així, també. sí, això ja és més enllà del futbol. Se pot criticar pel futbol, però home. Si una persona Vosaltres el està així... critiqueu o no? Home, Futbolísticament? Futbolísticament... Jo crec que tothom l'ha criticat. Sí, últimament. home. Hòstia, Clar. has de ser molt defensor per no fer-ho, Aquest remàtic Home, central de 40 anys a l'àrea petita. Sí, jo critico Sí, el que futbolísticament. no faig és fotre-li comentaris d'odi a xarxes socials. Clar, com jo el critico. a la tele. Aquí Què fots? Què fots? No sé què. No sé què, Però ho faig amb l'Araujo com ho puc fer amb qualsevol jugador que l'agradui no molt. li enviem missatges cagant. No, home, clar, això ja és de ser un... Bueno, Bé, és que no és culer la gent que ho fa. no. És, bueno, Ni culer ni humà. Exacte. Tu, Ian, abans de fora càmeres m'has dit que volies parlar de la grada d'animació. M'agradaria parlar de Que és un tema que l'animació. És un últimament tema està- molt calent, Sí. sobretot per Twitter. I per Ho vaig xarxes. escoltar l'altre dia des de la tele al partit del Villarreal. Que Sí, els sí. aficionats ho van cantar. Sí, sí, jo també. Els desplaçats, honor als desplaçats. L'aficionat. Honor. L'afició del Villarreal. Està- Inexistent. Sí, no. Saps Inexistent. la pandèmia que el Villarreal va fotre com... Va fotre perquè va de tela, tio. Quina és la teva No, opinió? la Ara meva tens un opinió. micròfon al davant. Ara Tinc et un pots micròfon expressar davant, puc expressar-me públicament. Sí. La situació és clara, la gran animació ha de tornar. Per què? Perquè
bueno, jo crec que s'ha demostrat, no? Aquests últims partits. O sigui, aquesta temporada a Montjuïc, jo he anat al camp, podia sentir a Chesney cridar als jugadors, podia sentir Hansi Flick donar indicacions. Això per mi no és futbol. I els cartells. Els cartells, que tu tinguis al club dient un cartell dient que han de fer els aficionats, per mi és molt trist. Hi ha un càntic cada 5 minuts, l'ambient és molt mort, i això amb la gran animació no et passava. És que jo inclús quan estava a la gran animació pensava i deia, ostres, podem inclús ampliar-la una mica, fer-la una mica més gran, i s'ha demostrat que sense aquesta gent no funciona. Som la pitjor, tenim el pitjor ambient ara mateix probablement d'Europa. Mal. Però ara mateix no hi ha... M'agrada l'animació. Sí, Villarreal i Madrid estan... La grada flan, ojo. Sí, la grada flan, Déu-n'hi-do. Però ara mateix no hi ha grada d'animació. Exacte. Perquè, segons tinc entès, no van pagar una multa que els hi van posar. Exacte, això es va desmentir. Precisament això era un argument que tenia la directiva. Primer de tot, dir que aquestes multes doncs, tenen una regulació de la Lliga molt... que filen molt prim. Per exemple, el cantar el perico dime lo que se siente, que és un càntic que no conté ni un insult, et multen milers i milers d'euros. I això és una multa que al final arriba a tots els clubs. Va sortir una dada que pràcticament tots els equips tenien moltes multes de milers d'euros per aquests càntics. Llavors, per tant, això em sembla ja filar molt prim. Però bueno, era de 20.000 euros, tampoc. Sí, que pel Barça és misèria. Rafinha i altres jugadors es van oferir a pagar-la. I socis. Socis van oferir a pagar-la, el club es va negar. Per tant, aquest argument ja estava desmuntat, però és que es va desmuntar més Helena Fort a la reunió que va fer ella mateixa amb els socis. Jo dic Helena Fort, que és el seu nom, que va fer una reunió ella mateixa amb els socis joves, on ella mateixa va admetre que el pla d'enderrocar la gran animació el tenien des de que van pujar a la junta directiva perquè no els agradava com funcionava. I això és una decisió que va en contra de lo que és el Barça, que és dels seus socis, i que tu no podries fer fora a un soci perquè no t'agrada simplement el que fa, si el seu comportament és bo, perquè el comportament de la gran animació durant els 8 anys d'existència ha sigut exemplar. Per tant, tu estàs en contra de Jan Laporta, en aquest aspecte. En aspecte social estic radicalment en contra de les decisions que s'estan prenent en aquest àmbit, sobretot de l'animació, i el projecte de la nova gran animació que volen fer em sembla molt fluix. Que tu, Jan, de fet et dius Jan, segons em vas explicar un dia... Sí, el meu pare m'ho va dir pel Laporta. Per la porta. A veure, a mi m'agrada la Porta, però aquí ha patinat molt i no pots sortir a dir el Madrid representa el poder i el Barça llibertat, i quan els teus càntics expressen la llibertat, fotre'ls fora. Sí. Els teus càntics, he dit, els teus aficionats. Sí, bàsicament. No té sentit. I donar-li més importància a un gat o al... Exacte. Vam veure que el primer gol del Camp Nou va sortir el TikToker aquell dels collons... Com es diu? Sí, el David Suárez. David Suárez, d'aquest. El primer gol a Foganay. Per no dir-li una altra cosa. Però bueno, no... I això dels gols, també comentar-ho, la musiqueta aquesta que posen. La pots treure, bé, no posis música. Mai s'ha posat música en un futbol. No, després d'un gol no hi ha música. La gent crida, ja tens els crits de la gent, no et cal la música. Bueno, crida, és festiu. El polaco que a la segona liga grava, no crida. Exacte, aquest és un altre problema també. El que a mi m'agrada és el joc de llums, això sí que m'agrada. Vale, això està bé. Això està guapo. Això està bé, però jo crec que no ens hem d'intentar assemblar al futbol americà. Jo crec que és un error que el futbol europeu està cometent molt últimament i no anem bé. És una altra manera de viure i jo crec que no hem de suprimir aquesta cultura futbolística que tenim aquí, que a poc a poc, o sigui, sobretot a la Lliga Espanyola, vas a un camp alemany, anglès, la cosa encara es preserva molt més, però aquí s'està perdent molt i és molt trist. Però és que la NBA, per exemple, no tenen aquest sentit de pertinença. No. Si van allà, passar l'estona, tal... És show, familiar, vas com que va a un parc d'atraccions, però aquí hi ha com molt més sentiment. Aquí quan acaba el partit es segueix parlant del partit i durant la setmana es viu amb molta més intensitat. Jo crec que això és una que no s'hauria de perdre mai, però bueno, tristament de fet, teníem una secció preparada perquè parléssiu, diguéssiu arguments de futbol contra el Madrid, però com que el teu no ha vingut, doncs no hem fet aquesta secció, en canvi hem pogut tenir aquesta xerrada sobre la gran animació que m'ho havies demanat, ja. Ho necessitava. L'has tingut. Ho necessitava, gràcies. Pots insultar, Posem el sí. Pip, dof. No, prefereixo que no. No? No. El que se'ns ha oblidat comentar és que l'entrada vetada. No. De veritat. Al setembre sí, és veritat. també vam tenir un altre fet, i és que el 25 de setembre va començar T'ho diem tot. Home, important. Quin dia? Més important. El 25 de setembre, per la Mercè. Correcte. Sí. La Mercè, La Mercè. Com tu vas passar la Mercè? Molt bé. Tu no? Sí. Sí, No, és guapo, la Mercè.
Ja no sé amb què anava, tio. I mira que no vaig veure. No, si no té res a veure. Ja no té res a veure. No, però que no... No sé, tampoc me'n recordo honestament, No me'n recordo hi eres. Sí, vaig sortir... aquell dia no, vale. Un altre dia. Vam sortir, és veritat. Sí, vam anar Bogatell. Tu vas sortir? No, clar. Hòstia, tu que més lluny, mira, putada. No, clar, venir aquí només per... No. Que putada. Que putada. Que putada. No, però sí que és veritat que estaria bé fer un repàs de T'ho diem tot. Fem un repàs. Els convidats que han vingut. Sí. De què rius, tu? No, a veure, que està bé. Està bé. Hi ha hagut de tot, no? Sí. Varietat. A veure, tu te'n recordes de tot, sí, no? Espero que sí. Va, jugueu-vos a... Ara ja ho faig d'entrevista, saps? El vostre capítol preferit. És putada? El del... No, el del Llimós O el de la Carla. o la prèvia del Barça-Girona també va estar molt bé. Amb el Roger i el Pau. Sí. Hola, vaya palo! No. Es veu com el cul, la càmera, passa un tio pel darrere. No, però jo dic del contingut El contingut... dels capítols. Lo de la càmera i Ens ho això. vam passar molt bé, però nosaltres. Però A de mi cara més fora... interessant em va semblar el de la Berllimós. Sí. És el que va ser el vostre professor, no? Sí. No, la història és... Sí. I el que tenia potencial, era l'últim. Quina Sí, ens va fallar l'àudio. Clar. Del futbol i l'impart. És xocant, és xocant. No, clar, No pensava que estava inventant-se la història, vale. No. Vale. No, a veure, va venir el Jan Montoya. Aquest també va estar guapo, Va estar guapo. Sí, però aquest és un tio... Però perquè és el primer. És el Crec primer que ja- i perquè és un tio que xerra bé, parla bé. Sí, té coses. Se li dona bé parlar davant de la Té càmera. àvia. Sí. De Viga. No? No ho sé. Que ens ho digui. Ponlo als comentaris. No ho sé del tot. No ho sé, tio. No ho sé. Jan Montoya, clar, el tema és que t'ho diem tot, crec que hem anat evolucionant mica en mica, hem tingut, crec, problemes o d'àudio o d'imatge. L'alternativa, què va passar amb l'alternativa? Ja no explicar-ho. Molt bona gent, Sí. Sí. No, però hem tingut problemes gairebé tots els capítols, per d'imatge o d'àudio o per equivocar-nos enmig del capítol o perquè aquest aparell no Sí, funcionava. una mica catxarro. Però Hòstia, el que hem tingut més dificultat és per tenir un lloc fixe per gravar. Jo crec que us hauríeu de sentar ja en un nòmades. lloc i ja fer-ho sempre aquí. Quin? Aquest m'agrada. Sí, aquest està bé. Està bastant sòlid. Però clar. Clar, és complicat. És a dir, al final no direm on és, tot i que A veure, No sé. la gent s'ho pot imaginar. No passa res. No vindran aquí a... Mentre no diguis... Bueno, tu espera't. Però... Ojalà, no? Però ojalà passés. Ojalà. A mi el hate m'agrada. Quan van... El hate potència. perquè no ens... Sí, jo t'ho vaig veure a TikTok. Sí. Però això és el que has de buscar, tio. Coses polèmiques que es facin Nosaltres viral. no busquem, nosaltres vam estar xerrant amb el Teo, va ser amb el Teo, perquè és del Madrid, va fer un parell d'opinions bastant potser va ser polèmiques. No, ha vingut. Ja ho tenim, No ha vingut per altres Gràcies. coses. No, però sí, se'ns van viralitzar un parell de vídeos, però... És el que més ajuda. Poca cosa, però... Bueno, i gràcies al Teo perquè va parlar del Madrid i d'un forn de pa. Justet i rabiós. Sí. Clar, el guai del hate és que dona views, com heu dit vosaltres, però, sobretot, és que, és com un halago per nosaltres. Com es diu halago? El hate, l'alago... Si Vito Quiles es pren el hate com a halago... No, és a dir... Clar, és que... És un feedback, almenys. Mentre No, gent es és un preocupa de feedback comentar. i com a mínim la gent ho veu. O sigui, tens la resposta de gent que ho veu, les coses. Sí. I s'ha parat a veure. I l'altre és que sobretot no són crítiques cap a nosaltres, sinó cap als convidats. En aquest cas, sobretot el Teo. Tots se l'han al cul, no? Vinga, aquest... No, Que el matin per xarxa. no, home, no. Nosaltres defensarem el convidat. Nosaltres defensarem... Li va dir per xatxes. Nosaltres defensarem el convidat fins a la mort. Això espero, Fins a l'amor. Els comentaris estan allà. Fins a la- No podem Guanyar tapar els aquest comentaris. partit per l'afició. Exacte. culer. Sí. Se'ns estan anant Torni la les grada. mans. Prou. No, ara, Fargonyes, anem a intentar dir els convidats per ordre qui ha vingut. No cal.
Com que no cal? El pitjor el tenim clar. Ah, no sé. Ui! Es pot dir? No es pot dir, no es pot dir. No ho Detrás de direm. càmeres. Jo crec que el sé. Quin? Però no ho diré. No, posem el pip, posem el pip. Posem el pip. Vale, posem el pit. Sí, va, hòstia. Tampoc ho veurà. És un guarro, Leo, és un guarro. Va, digue-ho. Va, digue-ho. No, ho digui. Quin creu que és? tu. Sí, no, l'últim, no? L'alternativa. No. No? Dieu, da igual, us censureu. Jo vull riure. És que em sona que vas dir alguna cosa, que va ser... Sí, a mi també, però no sé qui és. Va, és igual, després. No, digue-ho. Amb el micro ni ho vaig dir. Ho has dit tu, el tema. No, després ho diem. Ah, després ho diem. Ara la gent s'està... Jo ho diria. Però que la gent no ho sabrà Una pista. tampoc. Donem un número de pip. capítol. No, sí que ho No. Sí que ho sabran. Exacte, ho sabran. Sí, Bueno, Sí, diem octubre o novembre. A veure, tio, No. vaig a mirar els Home, clar, i octubre, novembre, desembre. va, fem un guess. A veure si... Segueix. Sí, feu. No, però feu, sisplau, sou aquí convidats. Estic mirant els Fem capítols. mirar volem endevinar-ho. Val. A veure quant temps tarden en endevinar-ho. De moment ja porteu... Fuà, ja sé quin és, tio. Qui? Estic entre dos. Qui? No, ho censurareu? Sí, Sí, Jura'm-ho, eh? sí. No direm res, però ho t'hem dit tot. Ho diem tot. Ho diem tot i no ho dius. Exacte. Hi ha coses que no es poden dir. No, però perquè va ser un capítol que no teníem... Si preguntes, no teníem guió, no teníem va ser res. improvisat, no? No Va havia ser... de venir Perquè... l'Albert Llimós, però no... havia de venir un altre personatge, que no direm el nom. Ah, sí. bueno. Sí. Però ja ja ho estàs dient. Sí, ara ja ho vas dir. Clar. No, perquè és... Jo t'he de dir que no em va desagradar, eh? No, sí, de fet, el resultat com va quedar bé. Més o menys bé, però... Sí, la sensació interna de Leo i jo va ser criminal, perquè no teníem preguntes, era totalment improvisat, i era anar parlant, tampoc hi havia molta confiança. No coneixíeu gaire. Sí, era llavors, un al final... Aquí hi haurà un pip claríssim perquè acaba de dir el tema. De fet, no va ser tant d'aquest tema. Ah, bueno. Collons que no. Un les faig. En fi. No, sí, va venir... Repassem que ha vingut. Va venir el Jan Montoya aquí, en aquest setup. No direm on és. No sé. Va venir l'Héctor a la Pompeu. Van venir dos amics de què rius tu ara? Van venir dos amics a fer la prèvia a la Girona, a la Pompeu també. Sí, ja fes Madrid-Barça. Després Madrid-Barça també, dos amics a la Pompeu. També et dic, a partir del quart cinquè capítol va ser on ens van dir que a la Pompeu no podíem utilitzar micros amb estudis. Ah, perdó. Sí, Estudi amb micro. Amb micros. Vam gravar un bon anunci. sí, que no ha sortit mai. No, Està previst que Ah, surti. però el que... Sí. No, el que vam gravar amb vosaltres. Vale. Sortirà d'aquí poc. Després va venir també l'Albert Llimós a la Pompeu. Després vam anar al diari Ara amb la Carla Torró. Antiestètic. Després va venir l'Òscar Morell aquí. Després va venir la Patricia Villegas a Òscar la Pompeu. Morell és l'actor. Sí. Soc molt bo, tio. Qui més? Després el capítol especial i el de amb la Núria Reig i l'alternativa. El de la Patricia molt bé, també. Sí, molt bé. Merci. El de l'alternativa Era molt bo, l'únic que ens vam tenir un És a problema dir, amb l'àudio. L'hauríem de repetir, jo crec, tio. algun dia els direm de van dir repetir-ho. que havíem d'anar allà. No sé si es van enterar, no sé si l'han vist, van dir que ens convidarien. Bueno, suposo. Què? L'alternativa... Saps a qui van convidar, tio? A l'Aleix Martínez. Bueno, Aleix Martínez... Pots parlar d'ell? No, a veure... Futbolísticament, jo crec que té bastants coneixements, l'únic que en tema d'animació estem en total desacord, Aleix. Però, bueno, cadascú té la seva opinió, però a mi no m'agrada la soberbia. Ja està. No t'he preguntat abans perquè pensava que no respondries, però No, merci per la declaració. És una persona que, a veure, segurament sap molt de futbol, té bona capacitat oratòria, l'únic que a vegades parla com una mica de superioritat i el capítol que va parlar sobre la reanimació
diu molts fets que són mentida. M'agradaria dir això i ja està. Quan el convidem, perquè el convidarem, si bé, et portem. I li fas unes preguntes. I porteu seguretat també, perquè s'està relaxant, però ojo. Sí, ara està en un ambient calmat, però si no, ja pot ser un ambient bastant hostil. No, però... Com el de Joan Garcia, quan arribi a... Hòstia, sí, jo tinc ganes d'aquest partit. Jo crec que li harà molt. Jo el mataran. Sí. I a més, quan estigui la curva allà... Potser hi ha algú que veu aquest capítol després del partit. Sí, d'aquí 11 dies. 3 de gener, no? Sí, però clar, aquest en teoria és especial Nadal. Va molt que veu el capítol 6 de gener. Algú passarà, algú fort passarà. Sí, Héctor... A veure, realment amb raó, no? És que Can Perico és... Però realment tenen raó. Ens agrada sortir corrent, aquells. Vull dir... És que si ho penses s'entén. Potser és com un cas de l'Espanyol. No diré un castigo, però és semblant i jo entenc que podien estar enrabiats, o sigui... I... Al camp de l'Espanyol realment poden passar coses. Ja es va veure quan vam guanyar la Lliga. Per a mi ja no li va sentar molt bé, la Lliga. No, aquest és un subnormal és un subnormal de l'hòstia. Torno a repetir, si tenim algun aficionat de l'Espanyol que ens segueix... M'és igual. Algú hi haurà, igual. Jo soc... No són molts, però... Tu ets què? Anava a dir neutral, tampoc soc neutral. Soc del Barça. Però, per favor. Amb l'Espanyol tinc un respecte perquè també... és d'aquí Catalunya, com a mínim és de Catalunya. És a dir, entre Espanyol i Madrid és una pregunta que us podria haver fet. Madrid, És un club gran, l'Espanyol no. És que no puc dir... Jo Espanyol perquè és català. No et puc salvar. És català, que te representa zero Catalunya. Sí, bueno, però és català. Hi ha més banderes d'Espanya que Catalunya. Però... No puc escollir cap. O sigui, no puc salvar cap. No. Els dos abajo. No, ningú dels dos. És impossible, és que no. Si has de dir un... No, ningú. Que no es pot, que no es pot. Se t'apunten amb una pistola... No sé, clar, passarà? Espereu que no, perquè estic molt fotut, Esperem que no. És que jo veig a Ronald Araujo tornant al camp de l'Espanyol. No cal. Hòstia, abans no passem a Ronald. El primer partit que torni no cal que sigui aquest. No. Ara ho intenta arreglar dient que pel context... A nivell que ha tingut les últimes temporades... No li aniria bé, mentalment no li aniria bé. Ara, per mi no és jugador pel Barça. Vale, molt bé. Bueno, per ser un va tenir anys bons. Va tenir anys bons. És la Bastoni, ara parlant de Sant Hòstia, sí, li he donat like. Com tu vas fer? Igual que tu amb... Bueno, sí. Seguim. Acaba. No, des d'aquí ens agradaria donar el nostre suport a l'Araujo i l'Andreu Basté. Tot i que també segurament no ho veuran, però, bueno, en fi. Aquesta risa. Andreu Buenafuente. Andreu Basté, no. Què dius? No, és bona. Bueno, segur que també. El Basté també. Traurem un tall, sí. No. Sort que dic jo el podcast. El Pip, li posa el Pip. Andreu Pip. No, perdó. No li posa un insult. A l'Araujo i a l'Andreu Buenafuente. Sí, no, totalment. Andreu Bast. Que frac, això. Val. Us volíem preguntar si teniu alguna crítica constructiva per fer-nos. Ara, sincera. Constructiva, no, només són destructives. Tanqueu el podcast, porfa. No, ara, en sèrio, si teniu alguna crítica sincera, la més sincera que tingueu cap al podcast, si us sembla que... Ens portes, tio. Vale. Sí. No m'acaba, No, a veure. T'acaba. Heu de fotre alguna secció, crec, més dinàmica. Com el que hem fet avui, de preguntes així... Sí. Però és que està molt vist, això. Bueno, però és el que dona, és el que impulsa, és més... A mi m'agrada molt una secció que ens va dir l'Albert Llimós que la feia, amb l'Anna Ballonesta, que es diu L'Hora Tabú. Però clar, o sigui, el nom ja està agafat. Però... Clar, no, però algú així, perquè en teoria ens t'ho diem tot. I parlar de tabús també estaria bé, perquè en teoria ho diem tot. Està bé. Sí, temes controversials realment et pugen bastant les d'estos i coses això, dinàmiques, tipus jocs i esto que siguin tendència, pues ajuda molt també, o sigui, tindreu bastantes més views. De fet, sí, per això no, plan, això està molt, per exemple. I els Spotify com sabran que tipus de cova divin? No, sí, hi ha vídeo. Hi ha vídeo també a Spotify. És que jo soc de YouTube. YouTube Music. No, YouTube. Tu mires, el segueixes per YouTube. Però alguna crítica més sincera cap al format, cap a...
Això, trobar un lloc... Un lloc fixe, sí. Que hem gravat. I que no només feu les preguntes vosaltres. Saps? En plan, que sigui... Feu tertúlia. Val. Clar, Crec que avui no estàs fent preguntes, estem com parlant, tal... Sí, això està bé, també. Sí, però perquè avui és especial Nadal i en teoria és amb I amics. perquè no tenim res a portar nosaltres. Com un xec. Aquí, tio, l'animació és el màxim, tio. Sí. No, en sèrio, sí, feu opinió allà a saco. Però Sí, clar, mulleu. nosaltres si parlem amb algú que té coneixement sobre un tema, nosaltres no tenim També. aquell coneixement. No podem debatre amb aquella persona. També. No? Sí, és complicat. Bona observació. És complicat. No, Però bueno, jo crec que amb Home, l'experiència he de trobar el punt vas guanyant. que no estiguis aquí donant l'opinió de la intel·ligència artificial, que no tens ni idea, Sí, però puguis aportar alguna cosa, saps? clar. Sí, sí. I la intel·ligència artificial un altre cop. Costa trobar el punt. Bueno, tio, Trobar l'equilibri és el més complicat. per això estudies, no? Sí, clar. Sí. Estudiar. Però... Sí. Estudiar de moment... Estudiar molta teoria, perquè pràctica hem fet poca. Bueno, com a totes. Us arribarà. Tu també, Ade? A veure, Perdó, màrqueting... Bueno, no sé com es diu a la teva carrera, com es diu? màrqueting, innovació i tecnologia. Bueno, doncs, què tal? Anar fent. Anar fent. Poc a poc. Anar fent. De fet, fas un doble grau ara. No, al final no crec. No? No, Com que no? no, al final no crec. Al final no. Al final no. Al final... Està sent una conversa... És com lo Sí, perdó, sí. del grau obert amb el Montoya. Sí, i amb el Teo també. Ahí va. Sí. I tu, Ian, vas parar de fer economia i t'has posat a fer management. Management. Quin Sí, any? Quin any? L'any passat. L'any passat. Per què ho dius? No, perquè anàvem junts a classe. L'economia, els Sí, seminaris de mates... Uau, era intens. Intens. Podríem dir intens. Sí. Passa molt a 20 o no? No, tu sabes que és veritat, em va recomanar una cosa, tu, i és a l'informatiu fotre les imatges que posem a l'informatiu, fotre-les en una casella. Sí, allà baix. Allà baix. No, allà baix no. Sí, Sí, Has vist ja. el The White Project? En una casella. Sí. Sí, això està no, bé. també l'Aleix Martínez ho fa, de fet, i li queda molt bé. És una cosa... És feu. No, sí, el tio té... Saps com fer-ho? té No, mà, això. Jo no, l'Edu sí. Doncs ja està. Però tu Ho ho fas farem. també a veritas. Sí, però jo amb això no sé fer-ho, per tant ja m'haurà d'ensenyar l'Edu perquè... Sí que sempre ho fas. Si no, així no anirem bé. Sí. Sí. Foteu un Jo t'ho pòster amb passo. el logo, també. Sí, jo això... Foteu tot. No tio raó. Un neon aquí, a tu diem tot. Sí, encara no sabem on gravarem. Tenim Aquí. això, aquest espai, Què teniu ara? Això, Pompeu? O sigui, Pompeu i la Soci. Que la Soci Soci, tio, no m'acaba a mi. és on no es va veia venir mal, l'alternativa. L'alternativa, el problema és que a mi em sap molt greu. Jo prefereixo que hagi tingut poques views aquest vídeo. Ha tingut fins al moment Pel so. 25 pel so. S'escolta, vam tenir un problema amb el so, amb un micro, ells van posar uns micros diferents i vam tenir un debat, l'Edu i jo, de si tirem, Sí, vam publiquem intentar el vídeo o no. Vam fer tots els esforços i al final no vam poder arreglar el so i vam pujar el so, el vídeo, amb el so de la càmera. Bueno, Per tant, bona gent, però millor que hagi tingut poques views perquè s'escolta. Aquest no és tan cert, Sí. venga, empezamos otra vez. Sí. Quin convidat portaríeu vosaltres? Quin convidat portaria jo? Un que fos realista i un que no. Jo, Quim Masferrer. Home, no realista. A mi m'encantaria... heu de fer un Quim Masferrer. Lionel Messi. Vale, no, però és assequible. Quim Masferrer ha de venir aquí. Quim Masferrer, És un per què històric. Quim No sé, a mi Molt random, m'encanta. eh? No sé, és un Vale, tio, vale. jo què sé, Sí. m'encanta Foraster. Jo crec que el Basté. I jo crec que és realista. No és conya, crec que... Vaig veure un TikTok d'un tio que va anar al seu estudi a les 4:24 del matí. Sí, la parella de la Juliana Canet. Home, a les 4:24. Bueno, 4:24 no, 5 i pico. A les 4:24 és quan Aixeca. Sí. No, a les 5 i pico crec que entra allà i no era un tio molt conegut tampoc. No? Bueno, potser sí, no ho sé. Home, no és famós tampoc, però bueno. Vosaltres podeu el Basté. Té la seva... O si no algun d'aquests de un precandidat del Barça, un precandidat. Sí, Xavi un Vilajoan, és històric, un Marc Síria, alguna així. Hòstia, sí. Possiblement. I aquí no portaríeu mai. A Josep Pedrerol. Vale? Sí, pues el Roncero, ja que estem. Vale. És que no sé. Sí. O el Vito Quiles o algun d'aquests. No, és que inclús sí, si et diu que bé, joder.
No. No et pillaria vius igualment, da igual, sí, és igual. O sigui. Déu-n'hi-do tu. Doncs, secció final, impostor. Farem algunes partides, i ja tancarem. Molt bé. Sort que avui ningú anava a Tinky Winky, perquè si no... Com que Tinky Winky? Ah, que va haver-hi algú que anava... No. Passat de volta. No, els de l'alternativa els van fotre una birra abans. Bueno, tio, No. Va. No sé quantes portaven a sobre. Però... Així anava l'àudio. Sí. Però van amb ells amb els seus micros, també. Sí, però no sé què van fer malament. Van fer una prova de so abans i s'escoltava bé, però bueno. Sí, no sé. No sé què va passar. Bueno. Quan està durant aquest podcast? Portem 1 hora i 10 minuts. Una horeta, sí, i ara ja... És el més llarg. Sí, ha empatat amb el més llarg, sí. Ara. Sí, ara ha Són 5 empatat. minuts més, sí, serà el més llarg. Va, fom. Vinga, va, fem 3 rondes i cap a casa, va. Sí. Vamos, va. Vinga, va. Vamos, És ell. Es veu per allà, Sí? Pulo, per reflexe, sí, cuidao. És paraula mítica. Sí, ets l'impostor. Clar, aquí podem dir coses que coneixem tothom Espera, però s'hauria d'ensenyar la càmera. No, això ja ho posarem, ho editarem. Vale. Sí. Qui comença? Ho editaràs tu, Edu. Quina putada, tio. Bueno, queda el mòbil, ja el passarem després. Has posat pista o no per l'impostor? No. Després Sí, la té la poses. categoria. No t'he vista? Després La categoria, sí. Com saps? Ah, vale. Per què ho he fet jo? Ah, vale. Pensava. Nina. Vale. Té lo seu, Sí. té lo seu. Sí. Té lo seu. Vale, ojo aquí. Jo diré... Isi Palazón. Fuà, tio, és molt bo. És molt bona. Vale. És molt bona. Jo et diré... Gos. Dóna una volta. Dóna una volta. Traduïm-la. Vete lejos. Sí. No. Tu has pillat? Tradueix. És perquè aquest no el pilli. Sí. Jo no. Els idiomes, tio. però... Tradueix el... Fes-me cas. Va, Ted. Va, fot-li. Jo diré Los Simpson. Bona, tio! No, vale, clar. Què té a veure? Vale, però jo ho miro. No té res a veure. Vale, jo sé el que té a veure. Pues sí, Vale, pues ja està, allà vosaltres. No, de fet és... Bueno, Clar, jo ja no l'he pillat. Aquest sí Que sí, tio, mira. Tradueix el castellà, tio. Sí. Va, Mira. gos. Té, bueno. El castellà. Mira. Sí, però... Tiene lo suyo, tiene lo suyo. Però s'ha de pensar, tio. Val, Sí. val. Està claríssim. Votem ja, no? Sí. Vinga. Va, 3, 2, 1. Va, sí. Hòstia, efectivament soc jo. Què era? No. Perruca. Perruca. No, clar, Los Simpson, no? Marge Simpson, saps? Va. Va, tornem. Vaig. Bueno, s'ha bloquejat. M'he assustat, M'he assustat. Això ja està acabat. Això per canviar la categoria, com es fa, això? Si em torna a tocar, agafo i... Posa que mostri Me'n una vaig. pista. Sí. Va. Vai. No, però és bona, Vale. Los Simpson, perquè surt de tot a Los Simpson, no? Sí, una sèrie que abarca tot. Molt dolenta, tio, és d'enviada del primer. Vale, molt bé. Què haguessis dit? Meridià de Greenwich. Hòstia. Hòstia, sóc l'impostor. Que putada. No, tio, és una cosa molt rara. O no? Sí. Vale. Sí, No veig ni És idea. rareta. No, rareta ho és. Qui comença? I jo, no, cabrón. Palote. Palote. És bona. Fàcil. Petit. Hòstia, a veure. Vale, jo diré una paraula que sabeu més vosaltres, que sou del barri, la sedeta. No. Sí. Castanya, tio. Sí. Vaja castanya. Espatllat. No. Esperpèntic, generacional, la fallida. Bueno, espera. Jo diré Volkswagen.
Hòstia. Vale, sí. Joder, És bona. l'Edu l'únic que m'ha... És bona, és bona. Volkswagen, Sí, per què? sí. No té cap mena de Sí, relació. sí. No té cap Sí, mena de sí. relació. Vale, ja està. M'ha costat, però sí, és bona. Ja. Va. Però, tio, no donem res, és un impostor... Va, 3, 2, 1. Va. Què era? Minigolf. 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 A mi de pista m'havia sortit pista. De pista a pista. Pista. No, merci. Pista. Sí, no. Bueno. Clar, hi ha diferents No, la pistes. salida no és mala, llavors, però clar, és que una pista... Malíssima. No, però és que... Sí. I Volkswagen per què? Golf. El model de... Val. de cotxe. És que és més de smart, no? Jo és que de cotxes poc... No, ja. Poca... Bueno, tens el... saps? Tinc el carnet, sí. Ell també? Sí, un tema curiós. Sí. Val, és... Sí. Impostor al revés, saps? Vale. Va, qui comença? Edu. Capità. Vale. Vale. Tu, a mi... Faig un parèntesis, vale? M'agrada molt un tio que es diu Rubén Salvado. Hòstia. Que em surt molt... No, la veritat. No. Foli. És un tio que em surt molt per TikTok fent partides de l'impostor. Sabeu qui és o no? Sí, que va amb dos noies. Sí, al cotxe o a casa, vale. Aquest li fot més coses, vale? Jo me meto una mente, vale? Jo posaré una història. Mama. Hòstia. Aquell l'he vist, tio, aquell l'he vist. Has vist? Vale. Mama. Vull veure aquesta pel·lícula perquè és èpica. És molt bona, Només has entès Categoria pel·lícula. Sí. Una felicitat, tu què? No, és molt èpica. Ja està, bro. Enhorabona. Delatao. No, bé, ara l'impostor ho tindrà més difícil, perquè... No, perquè jo ara dic una molt bona que l'Ian me la pillarà. L'Edu no... Bueno, no sé, no crec. Digue-la. Joan Bertran. Joan Bertran de què? Aquí sonarà un pip, però bueno. No, perquè ell ho sap i quan digui la justificació dirà, vale, sí. Tu, Ian? Jo diré iceberg. Vale, és el Jan, 100%. Sí. Ets gilipolles? No, el Jan no és. Com li diem al Bertran? Com li deien al Bertran? Ja ho sé. És un cabrón. L'he pillat. No sabies. M'has pillat la peli, tio. Has pillat la peli. Abuela, Jo no soc. Bueno, iceberg. No, sí. Jo capità. Capità. Cabron. Vale, o sigui, jo no soc perquè he volgut ficar història. Me meto en la mente, vale? Va, votem ja o què? Sí, va, 3, 2, 1. Sap greu, No sóc jo. No. Què? No soc jo, us ho prometo. Una Us ho prometo que no soc jo. No. Juro per la teva vida. Jo he dit iceberg. És que això pot ser una pista, Què pista? No, De l'impostor. No, és obvi. Però és categoria, no? No, categoria i pista. No, és que- Jo és que he sí. molt malament. us Pensava, entenc. però... Ets un cabronàs, tio. Què Me passa? l'has comprat a la primera de... Què passa? Però què passa? No, és que jo crec que és a l'Edu, No, t'ho juro, perquè Ara no he de vulguis fer que una no altra sóc. ronda. Vale. És l'Ian Paul Marcet, tio. Per què, bro? Que crac, bro. Molt bé, has guanyat. Tinc el braç malament, però... No, però què passa? No, Heu de fer una altra ronda. Sí. Vale, però ja l'ha pillat. Vale, jo... Si n'has pillat ets tonto. Ah, és que jo no sé què... Romàntica. O sigui, a mi m'ha sortit la paraula. Flauta. Flauta. Espectacular. Àrtic. Ets tu. Va, votem. Sí, era jo. És Titanic, no? Sí. Vale. País àrtic, bro. On has estar ja? Círculo polar ártico. Per això li feu, Molt bé, ara, ja per acabar, us volia preguntar... No, ja està. Sí, no, que ensenyeu o que digueu el vostre Spotify Wraps. No tinc Spotify. Orgullosament utilitzo YouTube Music, on em fiquen molts menys anuncis i puc escoltar la cançó, saltar la cançó i avançar la cançó. Però també tens un resum de l'any o no? Què va, aquestes coses a mi me les suen. Vale. Ja, tio, estàs de Spotify rabiant, ara mateix. Sí. Tu Hòstia, ja el teu? patrocina el Barça, perdó, visca Spotify. Però què vols, artistes, Artistes i cançons, va. I minuts escoltats. cançons, la primera de la fresca. No és conya, La segona quina creia? No, heu d'adivinar la segona. Collons, vaig a saber jo. Però clar, tu no ho entendràs.
És de Pegaflaues, és molt rara. Bueno, molt rara, és coneguda, però... Mossego, Després Rápido, d'Almora, Locura i Maldà i 111. Val, molt bé. Vale. Molt bé. Sí. Tu bé, tu? A mi em va sortir el primer Bad Bunny. I què més? Te'n recordes? Que també està per allà... Coldplay? Bueno, no ho sé. S'acabes de tirar un error. És mentida, bro. Se m'ha vingut com una flatulència brutal. Hauríem d'anar I amb la boca tancada i dissimulat perfectament. Sí. Que soy una massa ja. Anem acabant, de veritat. Hòstia, Un capollo integral. perquè allò del Mora, que va fer... Bueno, alguna polèmica amb el Mora, però... bueno. No ho sé. Què té? Molt bé. Edu, sisplau, anem tancant ja, sisplau, que això ens està Moltes esperant. gràcies Bueno, així que va. als visualitzadors d'aquest podcast. Jo crec que es pot tancar. Jo m'ho he tancat jo. No, tanca Amb aquest superfinal donem per acabat l'especial Nadal. Des d'aquí desitjar-vos bones festes, una bona entrada d'any i res, ens veiem l'any que ve i ho seguirem dient tot. Fins l'any que ve. Som-hi, veiem. Som-hi.